La manera en que este cole, esta escuela, aborda la enseñanza a los niños me parece fantástica, porque denota un trabajo conjunto entre profesorado y padres de familia que tienen como única meta que los niños no solamente vengan a estudiar, sino que se lo pasen bien, que se sientan felices, se sientan parte de un grupo, de otra familia más aparte de la que tienen en casa. Me encanta que la gente se implique, que el barrio esté presente, que las personas que sean familiares de los estudiantes, aunque no sean papá o mamá, también estén integrados en esto porque nos ayuda a crecer a todos. És com la meva casa. És la meva casa, no és com, és la meva casa, perquè aquí m'agrada molt estar, perquè m'agrada estar amb els meus companys, amb els professors. M'agradava el vostre projecte, m'agradava la manera de com li ha donat una mica la volta a l'escola i vaig pensar que el dia que tingués una mica de temps, quan em jubilés, doncs voldria participar també d'aquesta història col·lectiva, no? Jo penso que és, encara que està molt repetit, i es diu molt, aquest valor afegit del fet de que entrin les famílies, voluntaris. Jo penso que és allò del proverbi africà, aquell proverbi africà que tant utilitzem, no? Que per educar una criatura hace falta tota la tribu. Doncs bé, jo penso que aquí el fet aquest és que tota la tribu està participant de l'educació de les criatures i això és per mi el gran valor que té. Com interactuo amb els meus companys, que treballem molt en grup, interactuem, fem la resposta, però la resposta la diem entre tots, no només la diu un i l'escrivim. I a mi m'encanten molt els grups interactius. A mi el projecte Joaquim Ruyra des del primer dia em va enamorar. I més com a mestra d'educació especial perquè estic acostumada a treballar molt sola. L'educació especial abans es treballava com és molt solitari i aquí en canvi sóc una més de l'equip. Pels passadissos tothom, Raquel, Raquel, com faig grups interactius a tota l'escola, sóc una més de l'equip. Els tutors compten molt amb mi a l'hora d'avaluar, a l'hora de parlar de qualsevol nen que preocupa i és que no és el nen d'educació especial, sinó que és el nostre nen. Vull dir, és màgic. Ara no m'imagino estar en una altra escola que no sigui el Joaquim Ruyra, per exemple. Em seria molt difícil tornar a l'ordinària com jo l'entenia abans d'arribar al Ruyra. Vull dir, no m'imagino treure un nen de classe, vull dir, és que m'emociona el parlar-ho, No m'imagino treballar soleta amb el nen d'educació especial perquè jo no tinc una vareta màgica per ajudar aquell nen, sinó que és un treball de tota la comunitat i no sé. És que és això, les paraules que tinc que dir és que no m'imagino fora d'aquest projecte.